Aire Europa ha patrocinat els esports. Restituir la memòria silenciada amb el testimoni directe dels que patiren la repressió franquista a Mallorca. Fidel a la tasca iniciada fa un any, l'escriptora Margalida Capellà ha presentat el segon volum de Dones Republicanes. El llibre recull el testimoni de 57 dones que eren unes adolescents durant el període de la Guerra Civil i que patiren, junt amb les seves famílies, els efectes de la persecució i repressió del republicanisme. La presentació es va fer en el Centre Cultural Sa Nostra i va comptar la presència de representants de l'Associació de la Memòria Històrica, així com de la consellera d'Afers Socials, Fina Santiago. A l'acte també hi assistiren algunes de les dones que amb el seu testimoni il·lustren el llibre de Capellà. Hi ha 57 dones, d'aquestes 57 dones, 19 els assassinaren son pare, 5 un germà, 14 un familiar. A vegades me diuen que estic movent coses que no hauria de moure, però és que la història s'ha de saber. Una democràcia no pot ser autèntica si no té com a suport una veritat. I un altre cas de testimoni, però igualment important, és el que hi trobam ja no sonen les sirenes.